Hola, soc Joaquim Brutau i us parlaré de l'Afrodita. L'Afrodita va néixer a Pafos, a Xipre. Els orígens de l'Afrodita hi ha un parell de versions. La més acceptada és que va néixer de l'espuma del mar quan el Cronos va tallar els genitals de l'Urà i els va tirar a l'aigua. Llavors d'aquella bromera va sortir l'Afrodita ja adulta. Aquesta és la més acceptada de totes, però bueno, després n'hi ha una altra que li diu l'Heliodoro, que diu que és filla de Zeus i Dione. El que passa és que Dione la considera una titànide i dintre de les titànides no apareix. Però encara que no aparegui, resulta que també l'Homero, en la Ilíada, en una passada de la Ilíada, surt la Dione amb la seva filla Afrodita, que està ferida, que la va ferir el Diomedes. No? O sigui, aquestes les dues versions de l'ascendència de l'Afrodita. Per un altre cantó, l'Afrodita és deessa de la bellesa femenina i és deessa de l'amor, però de l'amor eròtic, de l'amor atractiu, de l'amor que incita, de l'amor incitador. En els romans li donen el nom de Venus. Els seus principals símbols de la seva divinitat són la petxina, que és on molts artistes la retraten com el seu naixement, la poma, el colom, també, i després la murtra, una planta de murtra, també. Afrodita es va casar amb Hefest. Es va casar amb Hefest perquè la van obligar a fer-ho. I a pesar d'estar casada amb Hefest, va tenir el seu principal relació amorosa va ser amb Ares, Marte pels romans. Va tenir bastanta descendència, dintre de moltes de les llegendes mitològiques gregues, les podem trobar dintre de l'Eris, surten al judici de Paris, surten a la llegenda d'Adonis, surt a la llegenda de Pigmalió, surt en els orígens de la creació, tot això surt. Després també surt en la Ilíada, en la guerra de Troia, protegint en el seu fill Enees. La descendència d'Afrodita va ser, amb Ares va tenir a Eros, va tenir a Phobos i Deimos, que eren dos bessons, i Harmonia, que era la seva germana, que era l'única que podia distingir quin era quin. També va tenir amb Feató, va tenir a Astinó, amb Anquises va tenir a Enees, amb Búters va tenir Erice, que va ser rei de Sicília també, amb Hermes va tenir Hermafrodito, va tenir Peito, va tenir Tique, en fi, va tenir bastanta descendència. I amb Dioniso va tenir Himeneo i Príapo. Aquests són els principals descendents d'Afrodita. Si us ha agradat podeu prémer el botó del like i si voleu més històries de déus mitològics només us teniu que subscriure.